9 del matí a Can Mises 3. Fent seguiment a Armando Xaxoua, ens topam amb Ivan Morante. Totalment inesperat. El club no havia anunciat encara el seu fitxatge de manera oficial i ja entrenava amb els nous companys. Fins a les 10:30 no ho ha publicat a xarxes. El dia en què Darío Poveda i Xaxoua començaven a fer feina amb el grup, la sorpresa ha estat Morante. El lleonès, a més, ja ha treballat en pilota. Ha mostrat el seu toc amb la cama esquerra i podria tenir minuts demà en el primer amistós dels homes de Baraja aquesta pretemporada. Demà a les 6 de la tarda l'Eivissa rep a Can Mises 3 al Mallorca B. L'Eivissa fa dues setmanes que treballa sobre la gespa i voldrà mostrar contra un rival dues categories per sota i amb menys rodatge els primers trets del mètode Baraja. Hi haurà entrada lliure fins a omplir-ne la cabuda. Difícil que tant Armando Xaxoua com Darío Poveda puguin jugar. La segona part de la pràctica en pilota ja no l'han realitzada. Diumenge ja a Terres Murcianes potser poden tenir minuts contra l'Aldenc de Primera Federació.